Hola, doncs estem aquí. Aquesta activitat és per reivindicar, per celebrar el Dia Internacional de les Llengües Maternes, que va ser el 21 de març passat, el diumenge. I la nostra intenció, bàsicament, és aquesta, no? Reivindicar totes les llengües, la diversitat lingüística que tenim a Reus i que tenim al centre com una riquesa cultural i no com s'ha vist moltes vegades com un problema o com un escull, no?, que dificulta la comunicació, sinó tot el contrari, això que com més llengües es parlin, com més cultures conviuen en un lloc, més riquesa cultural i més, això, ens enriquim tots, més aprenem un als altres de tot el que tenim al voltant. I el que hem fet és seleccionar les 23 llengües diferents que tenim al centre i escriure la frase "jo parlo" amb cada una d'aquestes llengües. Jo parlo català, I speak English, je parle français, i ajuntar-les totes i ara doncs gravar-les, no? Fer aquesta mena de performance per això, a vegada de nou, reivindicar una mica aquesta diversitat lingüística que tenim aquí al centre i que ens agrada moltíssim. Des de l'Institut Josep Tapiró ens ha resultat sempre fàcil fer veure i que entenguessin els nanos la importància de la llengua materna i de la diversitat, com ja ha explicat abans el Carles, no? Però també serveix moltíssim per entendre que cal una protecció de totes les llengües i que la millor manera de protegir-les i que no desapareguin és continuant parlant-les, estimant-les, sobretot i coneixent-les. Per això també hi posem el llatí i el grec clàssic, encara que no es parlin habitualment, perquè es vegi l'origen d'una part d'aquestes llengües. Hola, este proyecto que estamos haciendo en el instituto es para que se vean las distintas lenguas que se hablan aquí y también para fomentar el trabajo en equipo, porque son ellos los que al final están haciendo el proyecto conjuntamente. Doncs nosaltres ens reivindiquem com a centre multicultural i donem molt de valor al fet que els alumnes utilitzin a casa més d'una llengua. De fet, tenen la seva llengua materna, aprenen llengües a l'institut i en fan servir com a mínim 3-4. És habitual tenir alumnes amb coneixements de 4 a 5 llengües i creiem que això és una riquesa que hem de reivindicar i que hem de valorar. نشتورت مزيد ما أردو بولتي Ad Gubora Băugeschi. Vorbesc românește. Eu hablo castellano. I speak English. أنا أتحدث العربية. Je parle français. نشتورخ مزيد Helenizo helenisti. Eu falo português. Eu vorbesc românește. Jo parlo català. Nik euskera hitz egiten dut. Jo puchelo caló. Ego locuor latine. 我说中国话 Ik spreek Nederlands. Man wahna. نشتورخ ثريفشت.